m'ha vingut la seva memòria o la consciència, un parlament que no va prejudicis va fer en Joan Francesc Mira sobre l'Odissea, que era traduït de grec, i va descriure les diferents nacions que han sorgit a partir d'acabada la guerra, la Segona Guerra Mundial. La de Letònia, Estònia, Lituània, va parlar de Txèquia, va parlar de Eslovàquia, etc. Una sèrie de nacions que han nascut, moltes d'elles sense tenir cap mèrit literari ni cap mèrit de reivindicació. Varen sorgir per una certa casualitat de confluència de forces impensables i se trobaren que sense demanador varen assolir la independència. I en canvi, nosaltres som aquí, som presents en el món amb una llengua i una cultura que tu deies mil·lenàries i és ben vera, amb una llengua que ha tingut autors com Ausias Marc, com Ramon Llull, personatges que dins Europa i a dins del món tenen encara molta admiració i s'estudien. Bé, el bé que dic, perquè tu el que deies de que no hi ha cap desesperats, jo es torna la perd i es torna la record. No, sé què t'he de dir, és a dir, ja ho veurem. El que hem fet nosaltres, la meva generació, ha estat evitar que acabés. Se m'entén, s'aguanta, em venen de fredes i galentes. Si jo què t'he de dir, no pots tirar coets, però del punt de vista d'una reivindicació, penso que jo mateix he intentat i la termini, que és una reivindicació de dignitat. Nosaltres no volem comandar ningú. És a dir, som persones que simplement volen que ens respecti. I en aquest sentit és que aquest llibre respon una mica en aquest tarannà de reclamar un respecte. És a dir, jo com a persona científica, he exercit de científic, he fet investigació científica. Cada anàlisi que jo feia era una pretensió d'evidència filosòfica, perquè havia de servir per curar un malalt o per ajudar a un diagnòstic més correcte. I per tant, havien de ser treballs experimentals i fonamentats. La meva feina va ser aquesta, va ser trobar la raó instrumental com a professió. I, de totes maneres, això falta lligar-ho amb el fet que jo he estat sempre creient, he estat creient, vull dir, religiós. I he fet una defensa, una explicació, no defensa, una explicació del meu perquè. És a dir, no pretenc convèncer ningú, ja ho dic clarament, diria ben alerta, però m'he sentit en la necessitat de justificar-me. És a dir, perquè se n'han rigut molt de jo, no és que ho digui per dir-ho, sinó que això no està gent de moda avui en dia. No? Per tant, però havia volgut donar aquesta explicació. I a més d'això, també una explicació a la vida que jo he tingut i els canvis que he viscut i la desestructuració en què ens trobem, que jo l'he viscuda l'ànima, és a dir, m'ha encatgirat el món. I jo ho volia encatgirar el món, però no com ha acabat encatgirant-se. Uns temps és molt llarg per arribar a creure que en simplicituds i en reduccions
arreglem res, no. És història com anda. És història. Té la seva darrera paraula. Costa molt. Costa molt. I mos hem d'acostumar a bondats temporals i les tempestes que mos venen i que de passades no entrem més profit que recordar-ne, però no mos donen dret. No tenim dret de res, en certa manera. El que hem de guanyar cada dia en aquest dret. I això és el que jo m'agradaria d'aquest poble, que reivindicar i que fes el possible per participar en les tasques que siguin. No especialment intel·lectuals, sinó que sigui un poble net, que sigui un poble de gent productiva, de bons productes. No ho sé com dir, crec que són capaços, però sembla que això no té valor i per això en té molt. Amb això hi crec. És la qualitat de la vida, la qualitat de les persones, que no senzillament han de ser intel·lectuals, sinó una feina ben feta. No? Perdoneu que ara faci ser mons. Bé, a part d'això, moltes gràcies a en Cap Vermell, moltes gràcies a en Jaume, a en Pep, a en Miquel, a tots els que heu col·laborat. En Joana m'ha fet una presentació que ha suposat per jo reintegrar-me com a cavallí, perquè jo crec que tenia un cert dret a que m'ho diguin, que m'ho diguin. El mateix que Mussi, que és un nom molt honorable per jo, perquè Mussi ve davant de Mussins. Els meus avis materns, de Sant Pare, de sa mare, de mon pare, de padrina Àngela, havien estat emigrants interiors de Mallorca, venien davant de Mossa i arribaren aquí i bé, l'economia del llenguatge va acabar, diguem, dos mocins, però en realitat són diversos mocins. I Climentons eren comerciants de poble, al final. Varen ser, durant molt de 100 anys, no més de 100, no, però moltíssims anys en el castell, i no em va passar molt d'any d'aquí que pogueren enterrar qualcun una tomba. És a dir, els que no tenien dobbers per pagar les cerimònies o el que sigui, els atiraven en el fossat. I era una fossa comú, i allà tenc jo els meus avantpassats. I per tant, me'n sent molt honorat de que m'hagi entrat aquest llinatge de Mussi. Moltes gràcies.